Arnal. Banqueta suplent, amb el número 12, Rodri. Amb el número 13, porter suplent, Santos. I amb el número 14, Santi Asensio. Amb el número 15, Fran Piera. I amb el número 16, Alberto Chogo, l'entrenador, el senyor Félix Lucas Arnaiz. Atenció, que són 2 gols! Llancem el confeti i aixequem ben alt les banderes!